Moltes gràcies, alcalde, i que em cedeixis a partir d'aquest moment poder seguir amb l'organització d'aquest ple i amb el seu transcurs. Agrair-te les teves amables paraules respecte a mi. No hagués pogut aquests 2 anys que portem de Consell Econòmic i Social desenvolupar l'activitat si no hagués sigut pel teu impuls, per l'impuls de la Raquel, aleshores com a comissionada, i és evident que sobretot ha funcionat perquè és el que es volia pel protagonisme dels actors socials, sindicats, comissions obreres i UGT i les organitzacions empresarials, PIMEC i el Foment del Treball. La veritat és que ha estat un camí molt intens, molt interessant. També hem tingut el recolzament amb diàleg amb tots els resta de grups polítics presents al ple municipal. Potser no el que caldria i no el que volem encara amb les altres entitats, Col·legi d'Economistes, Càmera de Comerç, Tercer Sector, cooperatives. Encara no hem arribat segurament en aquest àmbit a trobar l'encaix que desitjaríem, però hem treballat fins aquí. Per tant, t'agraeixo, alcalde, les teves paraules, el teu impuls i sobretot el que ens has dirigit. A continuació té la paraula el senyor, bàsicament, potser primer explicar el que anem a fer. La memòria es va aprovar a la Comissió Executiva del mes de juliol, excepcionalment, perquè estàvem en ple període electoral. I aleshores es va considerar per part de tothom que d'alguna manera no corresponia en ple procés electoral un ple del Consell Econòmic i Social per aprovar una memòria. Es va decidir a la Comissió Executiva per unanimitat aprovar-la provisionalment i deixar-la pel ple de final d'any. Per tant, avui toca la ratificació, seria la paraula més clara, o no, de la memòria. I per tant, per posar-la a la consideració de tots vostès, de totes i tots vostès, té la paraula primer el senyor Carles Puig de Travi, que és el degà del col·legi, que ha tingut també l'honor, per nosaltres tenim l'honor que hagi